La clínica El Remei fa més de 90 anys que es troba al barri de Gràcia i nosaltres per això ens sentim part d'aquest barri. És una satisfacció poder col·laborar amb el Club Esportiu Europa perquè ells també són una entitat molt significativa del barri de Gràcia. A la nostra clínica volem oferir a tots els esportistes una assistència mèdica de qualitat i un seguiment personalitzat de cada persona. És per això que oferim unes urgències de 24 hores i 7 dies a la setmana. També podeu tenir reconeixements mèdics i medicina preventiva. Clásicamente, la radiología ha hecho varias aproximaciones a la patología del deporte. La primera es la clásica, que fue la radiología para visualizar fracturas o trastornos más de impacto. Y luego fueron apareciendo otras disciplinas alternativas, como por ejemplo la ecografía. La ecografía al principio era una ecografía de muy mala resolución, con lo cual quedaban siempre dudas diagnósticas, hoy por el contrario es una ecografía de muy alta resolución y eso nos permite ver roturas fibrilares, nos permite ver un montón de cosas que hasta hace pocos años era imposible imaginarse. Entonces, como técnica alternativa y objetiva, es la resonancia magnética. La resonancia magnética tiene varias ventajas. Una, que no irradia. Es una exploración algo larga, pero cada vez las exploraciones con el software y con la tecnología se van acortando. Y esto nos permite valorar no solamente el músculo, sino las articulaciones propiamente dichas, que la ecografía, a excepciones hechas, no se puede conseguir. Y luego podemos establecer un valor pronóstico de las lesiones. Quiero decir que no es lo mismo tener una lesión de un isquio tibial a 8 centímetros del isquio que a 3 centímetros, ¿no? Entonces, es una técnica que ofrece esa valoración global del hueso, la articulación y todos los tejidos blandos adyacentes, ¿no? Enguany, y gracias a la alianza con el Institut Guirado, també hem ampliat les instal·lacions i actualitzat els equips de servei de diagnòstic per la imatge, amb un nou TAC i una nova màquina de ressonància magnètica d'alt camp. Estem acabant de reformar la tercera planta, amb 14 habitacions individuals i una gran suite. I a més, per oferir un major benestar a aquells pacients que tenen procediments quirúrgics que permetin evitar l'estada hospitalària, inaugurarem la nova unitat de cirurgia major ambulatòria, amb més de 480 metres quadrats i 9 boxes pels pacients. Contentíssim, no? La veritat que sempre quan un jugador lesiona sempre vol un tracte molt, molt ràpid i personal, i aquí la clínica del Remei ha sigut molt atent, la gent molt predisposada a ajudar-te, i la veritat que contentíssim de la Reso, amb les noves tecnologies, a nivell d'instal·lacions, contentíssim i superagradable el tracte per un jugador, i barrejar la salut amb l'esport sempre és una bona senyal.